Soc Laura Juan de la Fundació Horta Sud. Jo soc Julio Huerta. La Fundació Horta Sud és una entitat, una fundació comunitària que naix en 1972 i que tracta d'enfortir a la comunitat, enfortir el teixit associatiu i la identitat comarcal de l'Horta Sud. Volem promoure una ciutadania activa, compromesa en els valors democràtics i en els drets humans, que s'organitzen, que faci front a les necessitats de la comunitat i que siga forta, independent i amb capacitat crítica. I tot això ho fem a través de diferents programes. Un dels principals i els més antics és l'Escola d'Associacions. Acompanyem les associacions a través de formació, assessorament, dinamització i altres activitats que el que tractem és de donar-los recursos i enfortir-les. També tenim el portal d'associacions que ens serveix com a base de dades per als ajuntaments i sobretot per avaluar l'impacte del moviment associatiu en cada municipi. Anualment convoquem unes ajudes per a projectes que canvien el món, projectes que el que tracten és d'animar a que les associacions treballin en xarxa. També tenim una menció Colibrí que destaca la tasca feta per alguna associació en l'àmbit de drets humans i valors democràtics. Un altre dels programes que tenim és el programa Serà Horta Sud. És una aliança entre entitats públiques, privades i societat civil organitzada que el que vol és crear una agenda urbana 2030 compartida en la comarca de l'Horta Sud. I també tenim algunes campanyes de promoció, visibilització i reconeixement del moviment associatiu, com Somos Super, Històries de Superació, un projecte en l'Escola d'Art i Superior de Disseny i Paco Roca, Anònimes, Camins pel Canvi, Teixidores i algunes altres més que no sabem. I la nostra casa, que estem ací al Museu Comarcal de l'Horta Sud, a Torrent, carrer Mare de l'Olivar número 30, i que esteu convidats quan vulgueu a visitar-la. També volem dir-vos que enguany celebrem el nostre 50 aniversari i que... Bueno, que esteu convidats a totes les activitats. El dia 3 tenim l'acte inaugural de celebració de l'aniversari. A partir del dia 3 tenim una sèrie d'activitats, com per exemple la ràdio. Un programa de ràdio, podcast... Estem preparant una exposició del 50 aniversari que pretén parlar de 50 anys del moviment associatiu, la importància del moviment associatiu. I també estem preparant un llibre que recull la història de la Fundació en els nostres 50 anys i dels moviments associatius en els nostres 50 anys. Farem la presentació d'aquest llibre. I tot això fem. Estaríem encantats que donara la televisió pública ressò de les nostres activitats i sobretot, ja no tant de les nostres, sinó del moviment associatiu en general, que jo crec que és necessari